Avui analitzarem un dels personatges més coneguts de la història del còmic espanyol i sud-americà. Un personatge que trenca amb els estereotips que tenim posats sobre els nens i des d'un punt de vista molt adult ens mostra la seva visió del món. Un personatge que, a través de les seves preguntes ingenioses i les seves ganes de saber, ens transmet coneixements i diversió als lectors. Un personatge que ha estat traduït en més de 26 llengües. Un personatge que, malgrat la seva poca estatura i edat, deixa pel terra a tots els polítics de l'època sense ni esforçar-s'hi. Alguna vegada fins i tot menjant sopa. Ah, aquest personatge odia la sopa. Aquest personatge és la madura, astuta, fascinant, atrevida, llesta, divertida i avançada... Mafalda. Wow! I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. La Mafalda va retratar i opinar sobre esdeveniments tals com la Guerra de Vietnam, la carrera espacial, el moviment tercermundista, l'assassinat de Kennedy, els drets humans, el sexe, la repressió, la psicoanàlisi, el feminisme i la religió, d'entre molts altres. Segons opinen alguns experts, amb Mafalda, el gènere de la historieta va passar d'allò social a allò psicològic. Amb una exacta dosi de simplesa i profunditat, Mafalda es va convertir en el personatge d'historieta que més significa avui en dia pels argentins. Parlarem de com va néixer, quina és la seva història, si s'assembla a les altres obres que va escriure el seu autor, en quin context històric es trobava i en farem un anàlisi complet d'algunes historietes. Així que, comencem! Transportem-nos als anys 60 i parlem de la història d'aquest còmic. Escrit el 1964, estaria dins del període dels anys 60 coincidint amb la Guerra de Vietnam, els moments de més gran conflicte polític entre els blocs formats per Estats Units i la Unió Soviètica en la Guerra Freda, revoltes estudiantils i ciutadanes per rebel·lar-se contra els seus polítics. Concretament, el 1964 es destaca l'inici del conflicte armat a Colòmbia, el cop d'estat a Brasil, la intervenció oberta dels Estats Units a Vietnam, la Beatlemania i neix la primera banda punk a Lima, Los Psychos. Dins de la història del còmic, això s'emmarca amb el sorgiment del còmic underground i per tant la figura de Robert Crumb, el renaixement dels còmics protagonitzats per superherois, uns superherois que ara són més humans, ja que la Comics Code Authority prohibeix tant el gènere de terror com el policia, considerant el món dels superherois més blanc i, conseqüentment, iniciant la Silver Age d'aquests. D'entre totes aquestes dades històriques, aprofundim en Sud-amèrica, concretament Argentina, on una persona molt preocupada per tots aquests esdeveniments mundials protagonitza una tira de còmics on explica aquests problemes des del seu punt de vista. Es preocupa tant pel seu estimat món que fins i tot intenta curar-lo amb les cremes de bellesa de la seva mare. Aquesta persona és el que podria semblar una innocent nena de 6 anys anomenada Mafalda, però que d'innocent no en té res. Anem a centrar-nos una mica més en l'autor de Mafalda, l'anomenat Quino, que en realitat es diu Joaquín Salvador Lavado. Ell, mantenint el seu estil còmic i ull crític per la societat, continua dibuixant històries. Se'n compten fins a 22, però cap d'elles ha assolit l'èxit de Mafalda. Aquestes acostumen a ser protagonitzades per gent de classe mitjana perquè el lector hi pugui empatitzar. L'humor de Quino és típicament caracteritzat per ser àcid i fins i tot cínic, aprofunditzant amb freqüència en la misèria i l'absurd de la condició humana sense límits de la classe. Així, el lector ha d'enfrontar-se a la burocràcia, els errors de l'autoritat, les institucions inútils o l'estratesa de mires. No dubta en així utilitzar les seves vinyetes per enviar missatges de contingut social als seus lectors. Un altre recurs típic és la reducció de l'absurd de situacions conegudes. Amb freqüència els acudits busquen el somriure com a mitjà per enfrontar-se a la crua realitat. L'enfocament pessimista d'aquesta no impedeix que les seves històries estiguin plenes de tendresa i mostrin una profunda simpatia per les innocents víctimes de la vida. Treballadors, nens, dones de casa, pensionistes, obscurs artistes, etc. Sense ocultar els seus errors i limitacions. Resulta que la publicació d'aquesta controversial nena de 6 anys que va fer furor arreu del món no és del tot com un s'imaginaria. Resulta que en realitat la Mafalda anava a ser una historieta per promocionar una nova línia d'electrodomèstics coneguda com a Mansfield. El 1963 l'agència d'Agnès Publicitat li va encarregar la feina a Miguel Brascón, però degut a que ell va considerar que lligava més amb l'estil del seu company, Quino li va passar.
Malauradament, però, la campanya no es va arribar a fer i les 8 tires que va dibuixar es van quedar sense utilitat. Fins que l'any següent, Julián Delgado, secretari de redacció de Primera Plana, li va demanar una historieta. Va ser aleshores que rescatà les tires i a partir d'aquí comença tot. Tot i així, després de publicar-se la revista Primera Plana, va passar al diari El Mundo de Buenos Aires, des del dia 15 de març del 1965. Quan aquest va tancar, la Mafalda i els seus amics van fer una petita pausa que aquí no va fer coincidir amb l'embaràs de la mare de la Mafalda, la Raquel. Aquest parèntesi va durar 6 mesos i en aquest temps no es van publicar tires noves, però, mentrestant, s'anaven republicant tires antigues en diversos diaris de l'interior del país. En aquest temps, l'autor publicava una pàgina d'humor al setmanari 7 dies il·lustrados i la revista va decidir substituir-la per la Mafalda, fent-la reaparèixer el juny de 1968. Centrar-nos una mica més en el món de la Mafalda. Tractant-se de la Mafalda concretament, el seu contingut sol ser més proper i a la vegada més adult que altres tires similars. Destaca, per exemple, la preocupació constant de la Mafalda per la política mundial o l'obsessió del Manolito pels diners. Tot i així, aquests personatges es poden veure pels lectors com a nens reals, amb pares reals i no com a adults en un cos de nen. Un altre tret que caracteritza el còmic és el fet de que tot sigui en blanc i negre, malgrat poder ser en color. Això es podria deure a voler transmetre més en el text i dibuixos del còmic i no fer ús de la simbologia cromàtica. Però tornem al color. Això m'agrada més. I ara sí, anem a fer l'anàlisi de dues de les pàgines del còmic de la Mafalda. Aquestes dues que analitzarem mostren l'essència del que és el món de la Mafalda, ple de picades d'ull, sàtira i una visió i preocupació del món des d'un punt de vista que no estem acostumats a veure. En la primera pàgina trobem a la Mafalda amb dos dels seus amics coprotagonistes del còmic, el Manolito, en la primera historieta, i a la Susana, en la segona. Els dibuixos són de línia clara i en blanc i negre, per tant, recordem, sense simbologia de colors, tot i que aquesta manca de color se supleix amb la potència del text. Tampoc s'hi observen enfocaments lumínics, ja que amb prou feines els personatges tenen ombres pròpies, però el seu dibuix senzill no es troba a faltar. Evidentment, per al diàleg es fa ús de les bafarades, ja que en el cas de la Mafalda no hi ha text narratiu, i en algunes ocasions no hi ha text directament. I per tant, si es comuniquen, és a través d'aquestes. En aquesta mateixa vinyeta es fa ús de les onomatopeies, codis que coneixen els lectors i que ajuden a enfatitzar l'escena, i de línies cinètiques, que ajuden a fer la lectura molt més ràpida de l'escena perquè simbolitzen un moviment. Mentre que en aquesta altra historieta hi observem ideogrames o metàfores visuals, que són aquestes lletres sense sentit que en realitat simbolitzen paraulotes que l'autor no escriu, però que, en canvi, provoquen un efecte còmic en el lector. Un altre element que trobem repetidament en la sèrie còmica és la transició entre vinyetes, com observem en aquesta historieta d'aquí, on apareix el pare de la Mafalda i un altre amic, el Felipe. És a dir, l'acció continua des d'una vinyeta a una altra, malgrat no estar en la mateixa historieta, amb l'objectiu d'aconseguir determinats efectes expressius. Aquesta successió de vinyetes dona lloc a una seqüència, per tal, cal tenir present la línia de lectura. Tot i que també es pot donar el cas que no s'ensenyi una acció concreta i se'n faci referència després amb les conseqüències posades en escena, com veuríem en aquesta última vinyeta, en què la Susanita està plorant i a través del text que diu la Mafalda sabem que és que l'ha pagada. Aquest còmic ha recorregut el món per un motiu. Un personatge principal trencador, inesperat, innovador, que clarament supera tots els estàndards que teníem dels nens dins del món dels còmics i que ens deixa amb la boca oberta. La Mafalda és una revolucionària de 6 anys que des de la seva perspectiva ens deixa veure quins són els problemes del món de l'època i ens ensenya quina és la seva opinió al respecte. L'opinió que Kino vocalitza a través del personatge de la Mafalda. Encara que sigui que aquests còmics serveixen per reivindicar la visió del món dels nens, són en realitat per adults, i així és com ho volia fer Kino, ja que simplement volia posar les seves paraules i la seva visió del món a través de la boca d'un personatge molt inesperat que cap lector
s'imaginava trobar dient opinions com aquestes. S'ha convertit veritablement en tot una icona per a la societat argentina i en realitat una icona arreu del món. És més, a la plaça del costat de l'edifici en el qual Quino va escriure les històries, ara hi trobem una escultura del personatge asseguda sobre un banc, com si ell estigués a la seva plaça. La veritat és que aquests 10 llibres han fet un impacte en lectors d'arreu del món que perduren fins a dia d'avui. És més, en el moment de dia 10, Quino va fer tota una sèrie de tires en el que els personatges trencaven la quarta paret amb l'espectador i s'acomiadaven de tots els lectors dient que havia arribat el moment de dia 10. Així que també ha arribat el moment en el que nosaltres diem adiós Mafalda o si no ens en volem acomiadar, continuem llegint totes les seves històries. I ara, per on s'ha de començar a empènyer aquest país per tirar-lo endavant?